dia. Avui tornem a fer una altra sessió. En aquesta ocasió farem una sessió destinada una altra vegada. Avui treballarem sobretot una altra vegada estiraments, d'acord? Farem una sessió d'estretching. Estiraments de braços i de cames essencialment. Altres vegades hem fet esquena, aquesta vegada farem més extremitats, tant superiors com inferiors, d'acord? Començarem fent una mica d'escalfament i després anirem a fer la sessió d'estiraments. D'acord? En colxoneta i començarem estirats a terra. Vinga, anem a començar. Ens posem còmodes, o així, o si us agrada més, estirats. Comencem a escalfar una mica, comencem movent peus, puntes amunt, puntes avall. Fem-los alternar, un que pugi i l'altre que baixi. Parem, aixequem la cama dreta, la dobleguem i l'estirem. Anem continuant. Una mica més. Canviem de cama, esquerra, enlaire, dobleguem i estirem. La deixem doblegada i a partir d'aquí anem alternant. Canvi, canvi, més, canvi, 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 canvi. Parem. Aixequem el peu dret, li fem voltes. Al revés. Canvi, l'esquerra, voltes. Procureu, quan feu les voltes, de tenir el genoll ben estirat, que estigui ben bloquejat. Que no quedi flexionat. Al revés, voltes cap endins. Parem. Ens col·loquem momentàniament de costat. El braç dret s'ha de coixir. La cama, estic sobre el costat dret, la cama dreta doblegada, la cama esquerra estirada. A la cintura, comencem pujant la cama, escalfant tota la part lateral del maluc. Anem pujant, pujant. Parem. Col·loquem les dues cames juntes i la mà, per no caure, a davant de la panxa. I a partir d'aquí pugem les dues cames a la vegada. Amunt, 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 amunt i amunt. Parem. Ens canviem de costat, feu mitja volta o poseu el cap als peus i els peus al cap. Costat, el braç esquerre serveix de coixí, la cama esquerra flexionada, la cama dreta estirada. La mà a la cintura, comencem pujant i baixant la cama dreta. Ho fem amb les dues a la vegada, estirades, i la mà davant de la panxa per poder tenir una bona base i no caure. I anem pujant les dues cames a la vegada. Amunt, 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 amunt. Molt bé. Parem. Ens posem panxa avall,
Com si prenguéssim el sol, el cap recolzat a les mans, recolzats a la barreta. Dobleguem cap a la dreta, alternem amb l'esquerra. Dobleguem. Deixem la cama dreta doblegada, l'estirem a l'aire. Veureu que treballa tota la part posterior de la cama, tant la cuixa, diguéssim glutis, com també treballa el quàdriceps. A l'estirar el genoll també treballa el quàdriceps, o sigui, és una mica treballa tota la cadena extensora de la cama. Canviem, esquerra, doblegada, estirem a l'aire. Pugem. Parem. Ens posem de genolls. Anem a escalfar una mica el tren superior, els braços. Col·loquem les mans a davant, comencem movent canells, flexionant i estirant-los amunt i avall. Afegim colzes. Dobleguem. Una mica més. Baixem els braços. Deixem el braç dret endavant, li fem cercles, voltes, amb certa rapidesa, al revés. Canvi de braç, voltes. Al revés. Continuem. Baixem els braços. Els aixequem de costat amunt, tocant a dalt i baixant. Així escalfem una mica el que serien deltoides, la part externa de l'espatlla. Baixem, em poso de costat perquè es vegi, les mans al darrere, s'aixequen cap enrere. Treballarem tota la cadena extensora, tríceps i treball de les escàpules. Anem pujant, enrere. Vinga, una mica més. Parem. Ens posarem de peu. Buscarem una paret. En aquest cas, jo faig servir el moble. Partirem d'aquí. Començarem peu dret enrere, amb el taló que toqui a terra i el genoll estirat. Flexionem la cama esquerra. Hem de notar que activen els bessons. O sigui, notarem l'estirament aquí. Aguantem. Canvi de peu esquerre, enrere, el taló que toqui terra i el genoll estirat. Flexionem la cama dreta. Busquem estirament, el bessó esquerre.
Canviem de cama, repetim el peu enrere, el taló que toqui a terra, el genoll lleument estirat, flexionem la cama esquerra. Aleshores, a partir d'aquesta posició, flexionem també el genoll de darrere, sense aixecar el taló. Notareu que l'estirament se'n va més a la base, al tendó d'Aquil·les. Cap al tendó d'Aquil·les, cap al taló. És un estirament del múscul sòlid. L'aguantem aquí. Canvi de peu. L'esquerra, passa enrere, el taló que toqui terra, el genoll estirat, flexionem la cama de davant, la dreta. Aleshores, quan tinguem la sensació d'estirament, flexionem el genoll esquerre, de manera que noteu una altra vegada l'estirament a nivell de quasi bé el tendó d'Aquil·les. És un estirament del múscul sòlid. Parem. Canviem de peu. Col·loquem la punta dels dits a terra i intentem estirar del tot el peu. Fem un estirament del que és la cara anterior del peu, la peina. Que tibi és un estirament, això, dels músculs extensors del peu. Anem forçant la mobilitat una miqueta. Canviem de peu. A l'esquerra, la punta dels dits enrere, recolzem el peu i portem tota la cama cap endavant amb els dits que quedin clavats. D'aquesta manera notareu que s'estira el que seria l'avantpeu. Empeina. L'estirament dels flexors, dels extensors dels dits. Parem. Ens posem amb les cames separades. Llavors, a partir d'aquí, les mans a la cintura, dobleguem la cama dreta, portant-hi el pes, de manera que s'estiri l'interior de la cuixa esquerra. I aguantem aquí. Aguantem. Aixequem. Dobleguem la cama esquerra amb la dreta estirada, que tiri a l'interior de la cuixa. Aguantem aquí. Una mica més. Pugem la cama, ens tornem a recolzar a la paret o en aquest cas al moble, agafem el peu dret, portem el taló cap al cul, s'estirarà la cuixa, estirament de quàdriceps. Aguantem bé, que tingui bé la cuixa. Aguantem aquí, una mica més, i canviem de cama. La cama esquerra, agafem el braç, i la cama, agafem el peu, taló cap al cul, estirem la cuixa. I aguantem aquí, que tingui bé. Descansem. Ens posarem asseguts. Col·loquem la cama esquerra, de moment la deixem. Ens centrem amb la dreta. La cama flexionada, una mica, la punta dels dits cap a nosaltres. Les mans parteixen pel genoll, anem baixant, tirant el cos endavant, fins a arribar al turmell i, si pot ser, als dits. I a partir d'aquí estirem el genoll. Notareu que tiba a darrere la cuixa, darrere del genoll i darrere la cuixa. És un estirament d'isquiotibials. Aguantem aquí. Veieu que més o menys cada estirament l'aguantem això entre uns 20-25 segons. S'ha de deixar que el múscul s'estiri
donar-li temps que s'estiri. Per tant, doncs això, com més gran és el paquet muscular, més estona hi podem estar. Els quàdriceps i darrere els isquios, com que són músculs llargs i grans, podeu estar una mica més estona. Canviem de cama, el cos endavant, el genoll una mica flexionat, anem a buscar el turmell o el cins del peu i a partir d'aquí estirem. I aguantem. Com abans, això, en aquest cas, com que el múscul és una mica més... És que a vegades són músculs grans, de bastant de volum, ens hi podem passar això uns 30 segons, 25-30 segons. Amb músculs més petits, com poden ser els dels peus o de les mans, doncs això, uns 20 segons o així ja n'hi hauria prou, més o menys. Aguantem. Va. Parem. Ens posem de genolls. Ens anem a estirar el psoas ilíac. El psoas ilíac està a la cara anterior del maluc. Col·loquem la cama dreta davant, la cama al peu esquerre se recolza a terra, posem les mans damunt del genoll i portem tot el bloc pèlvic, tota la cadera, cap endavant, recolzats amb el genoll, perquè tiri aquí. Aguantem. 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 Una mica més. Una miqueta més. Va, parem. Canviem de cama. Fem una mitja volta. Recolzem la punta dels dits. La cama esquerra a davant. Les mans recolzen el genoll per portar tot el bloc pèlvic cap endavant, cap endavant, cap endavant, perquè tiri aquí. Estirament del psoas ilíac. Aguantem. Aguantem. Parem. Tornem a seure, ens anem estirant els glutis, musculatura de la cara externa dels malucs. Comencem amb les cames estirades, la cama dreta, la creuem ben creuada, tant com es pugui, el peu a terra. La mà dreta se'n va enrere, la mà esquerra agafa, abraça el genoll, la mà es col·loca a la cuixa, i portem el genoll cap a l'espatlla esquerra, l'altra mà enrere per tenir el tronc ben recte. Flexionem bé i notareu que tira aquí tot el que seria la zona del gluti dret. És l'estirament això de gluti, múscul piramidal, els glutis n'hi ha 3, aquí concretament s'estiren el gluti mig i el gluti major. També el gluti és un múscul, són uns músculs, en general el major sobretot, que és voluminós, per tant, doncs, aguantem una mica més l'estirament del que seria normal, fins a arribar a això uns 30 segons. Canviem de cama. Creuem. Ben creuat, el peu a terra, la mà esquerra, recolza cap enrere, la mà dreta, agafa la cama, l'abraça, la doblega i la porta cap al costat dret. Braç esquerre enrere i girar una mica el tronc, posant-lo ben recte i hem de notar que s'estira una altra vegada a la cuixa esquerra, el que seria això, els glutis i múscul piramidal. Abans, com que el múscul és voluminós, aguantarem una miqueta més. Aguantem aquí. Aguantem. Descansem. Aleshores, ens posem panxa avall, estirament
de músculs abdominals. Les mans a terra, els colzes clavats per aixecar el tronc i el cap. Hem de notar que activa la zona abdominal. Si així activa, ja és correcte. Si a algú li molesta l'esquena, que no ho faci. I si algú no nota estirament, pot estirar els colzes per acabar d'aixecar-se i que es noti l'estirament a la cara anterior de la panxa. Repeteixo, si això us molesta l'esquena, no ho feu, Aguantem aquí, una mica més. Baixem a poc a poc. Aprofitem que estem ben recolzats per aixecar el cul, portar el cul cap als talons, amb els braços cap endavant i el cap enfonsat. Estirem una mica, un estirament global de tota l'esquena. Anem pujant, anem pujant, anem pujant. Ens batem de genolls, col·locarem les mans creuades, endavant, estirem palmell de les mans. Aguantem aquí. Baixem. Flexionem el braç dret, la mà se'n va cap a darrere l'espatlla, agafem el colze, el passem cap a darrere el cap. És un estirament de tríceps. El baixem, no canviem de braç, simplement portem-lo cap a l'altra espatlla i forcem la mobilitat, creuant el braç i pujant-lo una miqueta. Notareu l'estirament més a darrere de l'espatlla. Estirament de dorsal ample. Molt bé. Anem baixant, canviem de braç, flexionem el braç esquerre, el passem cap a darrere l'espatlla, passem el cap, el colze per darrere el cap. Estirem tríceps. Anem baixant, posarem la mà a l'espatlla contrària i forcem la mobilitat del braç, buscant l'estirament a la part posterior, diguéssim, de cap a la zona de l'escàpula. Estirament dorsal ample. I musculatura posterior d'entre el braç i l'espatlla. Anem baixant, poquet a poquet, ens posarem asseguts. Col·loquem el braç dret enrere. Amb la mà, que s'obri i que se'n vagi cap a, diguéssim, com si volgués creuar la colxoneta. Traiem pit i portem el pit endavant. Notarem que activa el bíceps, aquí davant, i que se'n va cap a pectoral. Aguantem aquí. Molt bé, canviem de braç. El braç se'n va enrere. Els dits creuen, intenta creuar la colxoneta. L'altra mà se'n va cap al pit per tenir una referència. Traiem pit i portem el pit endavant. El mateix, nota l'estirament, a la cara anterior del braç, bíceps,
i també que se'n va cap al pit, cap a la zona del pectoral. I aguantem. Aguantem aquí, una miqueta. Molt bé. Bé, ens posem de peu. Anem a fer un estirament més concretament de pectoral. Col·loquem la mà una mica pujada i en diagonal, recolzada a la paret, mentre que el pit se'n va endavant. El notareu més aquí. Aguantem. Braç, aquesta vegada estiré d'esquena, col·loquem la mà en diagonal cap a damunt del cap i girem tot el cos. Notarem l'estirament de tot el que és la cara anterior del pit. Em mantinc d'esquena. Col·locarem el braç dret cap enrere, intentant pujar cap a l'esquena. És possible que així ja noteu que tiba aquí. Si ja ho noteu ja n'hi ha prou. Aleshores, si voleu més estirament, agafeu l'avantbraç o si arribeu al colze per forçar el moviment. Estirament de deltoides i del rotadors de l'espatlla. Baixant, canviem de braç esquerre, puja per darrere l'esquena, la dreta, intenta arribar al colze, si no, esquerra l'embràs, i aguantem aquí, que tibi, tota la cara externa de l'espatlla, estirament de deltoides i del que seria el rotadors, mal pel rotadors. Acabarem estirant una miqueta, diguéssim, la musculatura del trapezi, que també afecta el braç. El braç dret el deixem enganxat al maluc, la mà esquerra, agafa el cap i el porta cap a l'esquerra. Estirem el coll, cervicals. Canviem de costat. Aguantem. I farem l'últim. Creuem els dits per la primera falange, passem els dits per darrere del clatell, amb el dit gros per sota la mandíbula, colzes ben oberts, fem créixer el cap amb les mans, com si creixéssim, i a partir d'aquí flexionem, mirant cap a terra, notareu que s'estira tota la zona cervical darrere del coll. Aguantem aquí una miqueta, és com si ens enrotlléssim, com si volguéssim portar el nas cap a tocar l'esternó. Aquest poquet, anem pujant, baixem els braços, agafem aire, el traiem estirant-nos, agafem aire i ens estirem.